La màquina de flamarada i segellat automàtica de tubs Papà manté un bon rendiment de brides i costures. Velocitat de brida i costura de la màquina de 25 a 33 canals per minut. Màquina amb sistema operatiu interfície home-màquina avançat. Els rodets de soldadura es completen al mateix temps per garantir un alt rendiment de segellat.